Bona tarda a totes i a tots, benvinguts a una nova edició de l'assessoria oberta. Avui parlarem de criptomonedes, d'NFTs i de Web3, amb aquest títol que hem posat, com prevenim els riscos del seu ús. I aquest és un producte que hem creat, és la tercera edició. Avui ja n'hem fet dues que estan penjades al nostre canal de YouTube. I la idea de l'assessoria oberta parteix del servei principal, que és el que fem des del Pla de Drogues i Pantalles d'aquí Sant Cugat, que és l'assessoria, un segon, que és un servei d'atenció a les persones, als joves principalment, però també a les famílies i també als professionals. Les temàtiques que treballem són les drogues i les pantalles, i tots els problemes derivats o conseqüències d'aquests consums o usos. I aquí teniu el meu nom, jo soc el Roger Ferrer, i l'altra persona que atén casos també és la Tatiana, que la tenim allà al darrere. Hola, Tatiana. Aquí teniu el contacte, per si algú de vosaltres vol tenir el contacte, però també teniu targetes a l'entrada, o sigui que si necessiteu qualsevol cosa podeu parlar amb qualsevol de nosaltres. Dir també que, tot i que l'assessoria estem la Tatiana i jo, a l'equip d'un segon hi ha més persones, en concret som 4. Tot això d'aquí, el que estem fent avui, no seria possible si no fos perquè l'Anna, que està allà, l'Anna Sebastián, està cada dia lluitant perquè puguem fer projectes com aquests, com el de l'assessoria oberta. Ella és la tècnica referent del Pla de Drogues i Pantalles i també de totes les accions que tenen a veure amb promoció de la salut del municipi. I també tenim el control de mandos, de càmeres i de tot el tècnic, el Xavier Parcerisses, que és el nostre responsable de comunicació, i tot el que veieu a través de xarxes, el canal de YouTube, campanyes de comunicació, etc. Ell és el que lidera tota aquesta part. Bé, llavors, la idea de l'assessoria oberta, com us deia, surt de la necessitat de traslladar tots aquells continguts que anem treballant en l'assessoria individual i familiar i poder anar construint conjuntament un relat comú, un discurs comú al municipi. És a dir, que està bé o està molt bé que els continguts es treballen en les sessions, em refereixo sobretot a l'acció o a la intervenció que té a veure amb informar, orientar i assessorar a les persones. No només fem això, també acompanyem els processos vitals, però en un primer nivell, quan parlem de prevenció individual o familiar, el que fem és això. Llavors, el projecte de l'assessoria oberta va sortir de l'època del confinament, vam començar amb una versió web, però avui en dia estem aquí ara en format presencial. Llavors ja veurem què passarà. De moment, com us deia, aquesta és la tercera, i la idea és poder anar fent un parell a l'any, com a mínim. Aleshores, l'objectiu de la sessió avui parlarem d'un tema que és un tema complex, novedós, com ja sabeu, que és el de les criptomonedes, de les NFTs i de la Web 3.0. Aleshores, l'objectiu principal de la sessió d'avui és establir com uns termes de referència bàsics, si tampoc seran d'alta complexitat i especificitat, perquè és un tema que pot arribar a complicar-se molt, i aleshores intentar conèixer una mica o apropar-nos a aquests conceptes per saber una mica del que estem parlant. Després també pretenem o ens interessaria poder identificar riscos també i algunes problemàtiques, veure també quines són. Per això cal primer conèixer de què estem parlant i després intentarem també donar tots junts amb els ponents convidats que tenim avui, poder donar algunes pautes ja també preventives generals però també específiques per a joves. Aleshores, per fer tot això, avui comptem amb dos convidats molt especials, l'Òscar Parés i el Joan Barrero. L'Òscar, ens coneixem des de fa ja molt temps. Sí, no? Ja fa, no sé si 15 o... Ja anem cap als... entre 15 i 20 anys, vaja. Sí. Aleshores, l'Òscar és llicenciat en Filosofia i Antropologia, aquí el teniu, en versió fotografia gran. Com deia, llicenciat en Filosofia i Antropologia i màster en Drogodependències, i treballa a la Fundació ICERS i a Episteme, Investigació i Intervenció Social, on porta principalment temes de formació, projectes de reducció de riscos,
Aleshores, a ell el vam convidar perquè, sobretot pel tema de blockchain, de les Bitcoin i de les NFTs, tal com ho explica, creiem que és una manera molt planera, molt fàcil d'entendre. Per tant, com que és un tema que ja he dit que és complex, doncs, la veritat que pensàvem que ens podia ajudar molt a alfabetitzar-nos amb tots aquests temes. Llavors, el següent ponent que presentaré, que és el Joan Barrero. Aquí el tenim, també, en versió gran. El Joan és educador social, especialitzat en joves i conductes de risc. Ell porta un servei que es diu El Crític, que és el servei, té un títol així una mica llarg, Servei de Prevenció del Consum de Drogues, Pantalles i Riscos associats a la Mancomunitat del Galzeran, és a dir, Vallès Oriental. Aleshores, és un servei que també ens sentim com molt connectats des d'aquí de Sant Cugat amb el seu. Primer, d'una banda, perquè forma part de l'entitat Eines-Cop, que és una de les entitats que més ens agrada i sempre seguim i, com tenim també molts amics, també el Joan Josep, que també ens coneixem de fa molts anys, de l'època també que ens vam conèixer amb l'Òscar i llavors, en fi, a nivell temàtic, tot el que és l'abordatge del tema de les drogues, del tema de les pantalles, també des de la visió de la perspectiva de gènere, doncs és una entitat que sentim molt afí, que ens l'estimem molt, igual que amb altres com EdPac, per exemple. Llavors, amb ell, també sabent que estava treballant tot aquest tema del Web3, doncs vam pensar que era la persona idònia també per acompanyar l'Òscar i tots junts mirar de construir avui una mica una sessió i mirar d'abordar aquest tema. Doncs, per no allargar-me més, si podem tirar... I aquest sóc jo, que aquí, això es fa 6 mesos, està pensant de què podríem parlar a la propera assessoria oberta, amb aquesta cara així com d'estar somiant una mica. A mi, ja em coneixeu alguns, els que sou d'aquí Sant Cugat, els que veniu de fora. Estic una mica coordinant el que és l'assessoria i el Pla de Drogues i Pantalles de Sant Cugat, de formació psicòleg i màster en drogodependències. De fet, per això, em sembla que era jo, Òscar, que et preguntava. Jo vaig ser la promoció següent a la teva, que era jo el que et preguntava com era el màster, això del pesat, que li preguntaves. Està bé o no aquest màster? Total, que vam fer el mateix màster a la UB i què més dir-vos i res, doncs això. Comencem ja, si us sembla. Llavors, abans de començar, sí que m'agradaria introduir els temes de la sessió. Hem dividit la sessió en 3 parts. La primera és una mica introductòria, perquè quan estem parlant de prevenció, en aquest cas de criptomonedes, de blockchain i d'NFTs, sí que és important o creiem que és necessari fer com una passa o 2 passes enrere i intentar introduir què vol dir o què implica tota aquesta prevenció de conductes de risc associades a l'entorn 3.0. El tema de la prevenció de conductes de risc fa anys o fa 10 anys o més, quan jo recordo quan jo començava a treballar de tècnic de drogues, bàsicament hi havia drogues i sexualitat i poc més. I sí que recordo que cap al 2010 ens van demanar que comencéssim a incorporar el tema de les pantalles. Però tot això s'ha anat com diversificant, han anat apareixent altres comportaments que havíem d'abordar des de l'òptica preventiva, com per exemple el tema de les apostes, el tema dels videojocs, sobretot quan ja apareix el format de videojoc online. I llavors, sí que és important, abans d'entrar ja en matèria del que serà el blockchain, les criptomonedes i NFTs, fer, com us deia, aquesta introducció, que ens la farà el Joan. Després l'Òscar ens explicarà i ens alfabetitzarà sobre les criptomonedes, blockchain i NFTs. I finalment, una tercera part, també molt interessant, on veurem alguns casos i podrem veure així també quins són els possibles perills, si és que hi són. Aleshores, donem pas ja, si us sembla. Joan, si vols començar amb la teva part. Super, gràcies. Déu-n'hi-do, quina presentació. No m'ho esperava. Vale, perfecte. Doncs, quan estem parlant de prevenció de les conductes de risc en joves, clar, és un fenomen hiperampli. Nosaltres 3 venim del món, potser, de les drogues i és impossible no fer un paral·lelisme moltes vegades, en conductes de risc i en prevenció. Què passa? Que en drogues tenim una llarga trajectòria, hi ha un munt de programes basats en evidència científica, hi ha un munt d'exemples que potser sabem que funcionen, després és una altra cosa que s'implementin o no,
Però què passa amb l'entorn digital? D'alguna manera és possible que puguem fer una bona prevenció en un aspecte o en un àmbit que és tan canviant, que és tan efímer, que va a una velocitat tan ràpid. Per això, avui el que tractarem està sobretot enfocat a allò econòmic, allò on pugui haver-hi, per exemple, un frau, pugui haver-hi, per exemple, una inversió o una mala inversió, enganys. O sigui que estarem parlant de criptoactius. Més endavant, l'Òscar ens definirà més aquest concepte, però és interessant que comencem a parlar d'aquest terme, d'aquest mot, perquè la seva irrupció ha sigut massiva a nivell d'usos per part de joves i persones no tan joves, últimament. Aquesta irrupció és el que caracteritza, des del meu punt de vista, el Web3. Més enllà de la tecnologia que utilitza, com el blockchain, però totes aquestes palabrejas les definirem després i parlarem d'això. Jo les dono una mica com percebudes, tampoc serà gaire complexa perquè ens encarem a tractar el que és prevenció de conductes de risc dintre de les pantalles i en el Web3. Aleshores, clar, això que vagi tan ràpid aquest món digital, el que ens està dient és que hi ha un factor de risc aquí, hi ha un component del moment tecnològic i això significa que si en algun moment apareix una tecnologia o alguna cosa que puguem fer en l'era digital que té la possibilitat o d'invertir o d'apostar, per si mateixa ja serà un factor de risc. He dividit el contingut una mica en 3 blocs, els anomeno paradigmes. El primer paradigma és la prevenció en l'àmbit familiar i també amb altres agents educatius. Què ens trobem? Tornem un altre cop com amb les drogues. Ens trobem amb una desconfiança i amb una por, allò que es desconeix, que és inevitable d'alguna manera que això es transformi en un judici o en accions limitatòries o limitants de cara al jove. I també amb un altre concepte que és els mites o la mala premsa, sobretot promoguda pels mitjans de comunicació en forma de certs titulars, així més bomba, o promogudes també per la pròpia societat. Què és el que passa aquí? Com que el món digital avança tan i tan ràpid, d'alguna manera ens sentim perdudes. Les famílies estan que no saben una mica com agafar aquests temes i estan perdudes. Com que no tenen interès en aquests temes i tampoc són natives digital, no es paren a aprendre. Què passa aquí? Que se senten fora, estan excloses de tot. Com que ho desconeixen, tenen por. Com que tenen por, controlen, jutgen, limiten. Clar, precisament, el paper de les famílies és acompanyar, és entendre, és capacitar, just el contrari de controlar, jutjar o limitar. Quin seria l'ideal dintre d'aquest paradigma? I crec que els meus companys coincidiran aquí, el que nosaltres tractem en pantalles és que hi hagi com una transició metodològica a nivell familiar o a nivell d'agents educatius que treballen amb joves, que vagi del control cap a l'acompanyament i de la limitació cap a la capacitació. En podem parlar després, si voleu, una miqueta més al torn de preguntes o en parlem. Hi ha un altre paradigma, el segon, que té a veure amb infants i joves, ja des de ben petits, perquè esdevenen un nou entre cometes, un target per a la indústria digital. Estic parlant de generacions de persones joves, des de millennials fins a les últimes, fins a les alfa, nascudes a partir de 2012. Què passa? Doncs que són generacions que, siguent petits i petites, tenen poder adquisitiu i tenen capacitat per emmagatzemar criptoactius. Per què? Perquè tenen carteres digitals. Això és una cosa nova per les altres generacions, inclús pels millennials. Tenen wallets, tenen lloc on deixar tots aquests actius digitals, ja siguin NFTs, criptomonedes o el que sigui. Fins i tot unes sabatilles que es puguin comprar per utilitzar-les a dintre del metavers. Cosa que avui no en parlarem del metavers, perquè si no serà impossible.
Doncs això, la indústria s'encara a aquest target, a aquest perfil, i cada cop és més jove. Què passa? Que aquests nens amb diners, en realitat no són ells els que tenen els diners, tot i que sí que hi ha una part de joves que tenen uns ingressos dintre de Web3 o dintre de l'entorn digital. Una altra manera de veure aquest fenomen, que deia de nens amb diners, seria veure-ho com si, no com a famílies riques, sinó com famílies a les que el seu poder adquisitiu les hi permet participar plenament d'aquesta societat de consum. Ho tenen interioritzat d'alguna manera. En aquest context ja no ens estranya tant que infants i joves participin a ple dret d'aquest consumisme. Si estem parlant, per exemple, de les plataformes Amazon o Netflix, tothom ha normalitzat aquest ús a casa, ja tinguis 6, 10 o 30 anys. El que passa és que també hi ha altres plataformes que s'utilitzen i que estan fora del control de les famílies. Estic parlant de videojocs com el League of Legends o diferents metaversos com Decentraland o com Roblox, que té la seva pròpia moneda i que és un espai per a nens. Però què passa aquí? No estan les famílies. Aquí no hi ha aquesta supervisió. Aleshores, ens hauríem de preguntar quin és el perfil d'usuari del Web3 o dels que fan usos d'aquests criptoactius. El que veiem és que són joves i són homes de menys de 35 anys. Què passa amb els menors de 35? Doncs que són bastant més influenciables, ja sigui per la publicitat, pels tipsters, per YouTube. És un ganxo com fàcil, diguem, d'alguna manera. Tot i que tenen menys poder adquisitiu, són més. I això, per a la indústria digital, és la leche, diguem. Què tenen en comú també? Doncs que potser algun amic en algun moment els hi ha esmenat o els hi ha dit que aquí hi havia una oportunitat per fer diners o que aquí hi havia una oportunitat per fer negoci. Es mouen també formant grups de xats, normalment amb Telegram, on es comparteix aquesta informació específica sobre aquests mundillos, consells, inclús hem vist també captures de pantalla amb els ingressos que han tingut o l'èxit que estan tenint. Una altra coseta en comú és que no saben del tot de finances normalment, però el que sí que passa és que desconfien de les entitats bancàries o dels bancs centrals. Prefereixen informar-se per les xarxes socials, per YouTube. Això és un canvi de paradigma també, no utilitzen tant els mitjans tradicionals. Tenen tendència a fer-ho tot online, inclús de manera descentralitzada. Els interessa molt més la moneda cripto que no pas la borsa, perquè té moltes més avantatges per ells, per la immediatesa, pel concepte de que moltes vegades o de vegades poden ser més rentables inclús que la borsa, i poden vendre i comprar des de qualsevol lloc, en qualsevol moment, amb els seus dispositius. Si canviem de paradigma, hauríem de parlar de societat, de valors i d'expectatives. I aquí comencem a parlar de riscos també. I és que la societat té la creença, sobretot la societat més jove, que qui ha sigut llest, espavilat, ha sabut veure aquestes oportunitats d'invertir i, normalment, hauran generat beneficis. Per tant, també el que han aconseguit és un reconeixement social i això també és una cosa buscada. Com que parlem de riscos, doncs aniré citant algun factor de risc que després es queda recollit més endavant i que ser jove ja de per se és un factor de risc. Però clar, estem parlant de que aquests joves d'aquestes generacions, doncs Déu-n'hi-do, han passat per un munt de crisis o estan vivint cosetes bastant xungues. Estem ara amb la pujada de preus, han vist com ha pujat la benzina, el carburant, l'accés a la vivenda, les conseqüències econòmiques de la guerra d'Ucraïna, la pandèmia, la recessió, o sigui, d'on venim? Déu-n'hi-do. És clar que el Bitcoin té un relat important. És que s'han ajuntat els astres
perquè això succeeixi d'alguna manera. I és que hi ha un enemic, que són els bancs. Per què? Doncs perquè són els culpables de tot. Són els culpables que hi hagi la inflació que hi ha, es mengen els diners estalviats. La solució a tot això és aquell somni de llibertat financera i també el fet de guanyar diners sense haver d'ocupar-se gaire o treballar massa. Clar, això sembla molt fàcil, però ojo, perquè estem parlant de joves i d'adolescents i tots els factors de risc que comporta això. Jo us he posat aquí l'autoconcepte. L'autoconcepte del jove o de l'adolescent moltes vegades no té res a veure o pot no tenir res a veure amb la realitat. El concepte de l'hiperrealisme. L'hiperrealisme és si tinc el 10% de possibilitats que una cosa em surti bé, jo seré del 10% aquest, perquè no sóc un loser, jo sóc un winner. L'altre 90% pot ser que falli, però jo no faré. I no podem oblidar també aquesta segregació i recerca de dopamina constant, que també funciona molt en grup i es retroalimenta. Després també el que s'està veient des de fa temps és que aquell lema americà torna a estar de moda, que és el que vulguis aconseguir ho podràs aconseguir amb esforç. Si m'ho curro i focalitzo aquí, ho podré fer. O sigui que us he posat també que ha tornat el Lobo de Wall Street perquè estava buscant una escena per posar-vos i per qüestions de temps no ho he fet, però si heu vist la pel·li segurament sabeu de què estic parlant. Una cosa molt important és que ara mateix un menor d'edat pot jugar, i la paraula jugar m'agrada molt en aquest context, amb criptomonedes, perquè és que ningú els impedeix. Ho pot fer en qualsevol moment, ens podem allargar aquí després també si voleu. La creença d'escalada en l'estrat social també és superimportant, això em dona un reconeixement. I el que dèiem del joc és que més o menys a partir dels 15 anys o així resulta bastant guapo que el resultat d'allò que tu fas es traslladi en diners, en guanyar diners. I a més, aquesta acció està fora de l'entesa de l'adult o del control de l'adult. Què més? Això, citar alguns factors de risc també en temes d'inversions, en temes de criptomonedes, sobretot la volatilitat i la fluctuació de valor que tenen aquestes, no només les criptomonedes, sinó qualsevol token i NFTs, que és molt accessible jugar amb criptos, fins i tot ho podríem comparar amb les apostes online, que pot haver-hi la creença que s'està fent una inversió en comptes d'una despesa, ojo, perquè aquí això pot ser un parany. La creença de fer diners ràpidament, que també és falsa, perquè d'alguna manera quan estem parlant d'inversions econòmiques hem de parlar a llarg termini o a mig termini i sobretot amb un assessorament d'algun professional o si és que jo no tinc ni idea d'aquest tema, que és un patró que es repeteix. El voler fer també generar ingressos passius, després en parlarem més en profunditat, però ho valoro també com un factor de risc, que hi ha un focus de la indústria al target dels menors, s'ha de tenir en compte com a factor de risc. Us he posat aquí cosetes de carteres digitals o de wallets, és un factor de risc, depèn de quina cartera, de quina wallet tu decideixis tenir, doncs pot ser més segura o menys segura, entrarem més en detall si voleu més endavant, i la desconfiança en el sistema bancari de per se, vull dir, encara que no entengui de finances, desconfio i me'n vaig a un altre lloc. També els bancs d'alguna manera saben o veuen que els joves ara mateix comencen a no necessitar-los tant. Com a factors de protecció he volgut només encarar-me en tema pantalles i tema econòmic i se m'acuden diferents cosetes, però per què no podem tractar aquests temes d'economia que estan tan a l'abast de joves i persones adultes a l'ESO, per exemple, inclús tractant-lo d'una manera
amb un tarannà solidari, vull dir, fem unes pràctiques amb un tarannà solidari d'això. O, per exemple, aquells joves que són emprenedors, doncs que es puguin fer simulacions d'inversió acompanyades. Un factor de protecció també podríem dir que és que un cop tu tens una cartera o una app per gestionar tot això, no és difícil donar-se de baixa. Vull dir que en el cas que hi hagi algun problema, d'alguna manera podem desfer. Ojo amb això, que tampoc podem desfer certes coses. I animar les famílies a aprendre, a mirar, a remirar, a baixar-se les aplicacions dels seus fills, a saber què és tot això, el de sempre. Us he posat aquí una frase que sí que és cert que se n'ha parlat molt, del Brad Pitt al Club de la Lucha, que diu: la publicidad nos hace desear coches y ropas, tenemos empleos que odiamos, para comprar mierda que no necesitamos. Somos los hijos malditos de la historia, desarraigados y sin objetivos. No hemos sufrido una gran guerra ni una depresión. Nuestra guerra es la guerra espiritual. Nuestra gran depresión es nuestra vida. Crecimos con la televisión que nos hizo creer que algún día seríamos millonarios, dioses del cine, estrellas del rock, pero no lo seremos. Y poco a poco nos hemos dado cuenta y estamos muy, muy cabreados. Com a reflexió una mica d'aquesta frase, és cert que no empatitza al 100% amb el jove d'avui dia, però és que nosaltres venim d'aquí i jo vinc d'aquí com a millennial també. Aleshores, què passa? Tenim pares millennials que estan criant fills de generacions Z i Alfa que estan abocant la seva experiència quan la seva experiència, la dels seus fills, és totalment diferent. I aquí podríem entrar en un debat hiperbèstia que, si voleu, podem tirar de preguntes i aclarir qualsevol coseta que no hagi quedat clara. Gràcies, Joan, per la teva presentació. Doncs, si voleu, podem iniciar un torn de preguntes. No sé si algú vol començar. Sí, aquí tenim... Una pregunta, si pot. Sí, amb el micro, si pot ser. Un segon. Perdó. Jo de tot això que esteu parlant desconec molt i crec que aprendré moltes coses de sentir-vos. Hi ha una cosa que no acabo d'entendre i és com un menor pot arribar a gastar diners online si no té un compte corrent o no té un número de targeta de crèdit, és a dir, com poden gastar diners online si no tenen una base tradicional, diguéssim, com s'ho fan per gastar? Perquè amb el tema de les drogues sí que podies agafar el moneder de la iaia, però o vendre't una joia de ta mare o alguna cosa així, que és el que s'ha fet sempre. Però online com ho fas? Bueno, hem posat l'exemple d'Amazon i de Netflix precisament per això, perquè no és... O sigui, hi ha nens que demanen pel seu aniversari o per Reis una ampliació o un skin d'un videojoc, per exemple. Necessites la targeta, ho demanes a la família, accedeixen o no accedeixen. El que tu puguis tenir una wallet o una cartera digital no significa que tu siguis la persona que fa el canvi de moneda fiat a criptodivises. D'alguna manera s'ho han de fer. Aquí entrem en si aquests nois són majors o menors d'edat, però en realitat és igual que qualsevol altra cosa, vull dir, ho aconsegueixen. És la línia o és una de les coses a tractar amb l'educació familiar. No pots dir que sí sempre al teu fill si desconeixes on t'anirà tot això. Però també et dic una cosa, per fer una inversió no cal de vegades tenir una cartera digital, perquè de vegades tu pots pagar amb diner fiat, pots pagar amb criptos i potser un company, un amic amb qui t'has associat pot fer aquest tràmit. No sé, Òscar, tu si tens el... O sigui, és com tot, hi ha barreres, però qui s'empenya es salta les barreres. Aleshores, sí que és veritat que les cases de canvi, que ara us explicaré què és un lloc on tu portes els teus euros i obtens criptomonedes, si no tens 18 anys no et deixen registrar-te. Però, això,
Només cal tenir un amic de 18 que et compra els diners, t'envia la teva moneda a la teva cartera i allà tu sí que tens sobirania, diguéssim, per enviar-li a ell, que ell em pagui en euros a mi. És a dir, els menors tenen algunes dificultats, però segur que saben com... Si tenen interès, poden accedir a tenir criptomonedes. Una altra cosa és el tema aquest de fer trading, que vol dir comprar i vendre constantment, però això ja és... Jo crec que els menors no sé si estan tant en això, per aquestes dificultats d'accés tan ràpid, però vaja, que en realitat és com tot, és el que diu ell. Sí. Bé, algú vol fer una pregunta allà al fons? Se'm sent bé? A veure, sí? Jo tenia el dubte de, quan parlem de criptomonedes, si parlem també del fet de la inversió en criptomonedes. Jo com a psicòloga també ho he vist com entre aquesta franja entre els 16, 22 o així, també el problema de ara inverteixo en, no sé si en Bitcoin, Cardano, no sé, tot de noms que no conec, i parlaven d'això. D'això en parlarem o ho abordarem? Sí, bueno, ell ha començat a parlar, no?, d'aquestes ganes de fer-se ric i has d'invertir per fer-te ric, vull dir que sí. Jo ara explicaré la mecànica, una mica la tècnica d'això, però si no hi ha una inversió no entres a la partida, diguéssim. O sigui, el que no entenc jo, o sigui, em costa una mica de concebre és, entenc que és com una manera d'invertir diferent i després també és una divisa. És a dir, com jo puc invertir a borsa, puc invertir en Cardano, en bla bla bla, i a la vegada també això és una divisa que em serveix pels meus videojocs. Correcte. Jo ho explicaré una mica més al detall, però sí, va per aquí la cosa. Sí, si us sembla, ara entrarem més en detall amb el tema de criptomonedes, no? Perfecte. Sí, jo us volia llançar una pregunta abans d'entrar en això. Ara que comentaves, Joan, això dels factors de risc, clar, jo estava pensant, jo si m'he de ficar en aquest món, jo tampoc en tinc molta idea, o sigui, jo seria una víctima fàcil de ser estafat. Doncs penso en els joves, clar, entenc que hi ha uns factors de risc inherents a l'ús de pantalles, que és potser el que alguns adults de la nostra edat ja potser que hem viscut una època no tan plena de pantalles i on hi ha tanta estimulació, no? Nosaltres potser ens és més fàcil sortir d'aquest món i desconnectar de les pantalles, no? I ells estan sota aquests possibles riscos de quedar-se com molt ficats, però a l'hora d'usar aquestes tecnologies del Web3, o sigui, jo no tinc tan clar, llenço la pregunta a veure què en penseu, si realment ser jove és un factor de risc, perquè per mi potser ells controlen més, no? Una mica tot això, entenen més aquell llenguatge, en canvi a mi tinc certa distància, no? Amb això no sé què en penseu. Bueno, jo crec que el factor de risc de ser jove passa més per aquí que no pas per les meves accions o el meu coneixement en l'entorn digital. Vull dir, el prendre riscos, no? Vull dir, estàvem parlant de conductes de risc i aquí és on es magnifica d'alguna manera, no? Veig l'escletxa per poder tenir més reconeixement social, més diners, fer-me ric ràpidament i me'n vaig cap allà, no? Aleshores, jo em referia a ser jove és un factor de risc en aquest sentit, no? En el sentit de la dopamina, de la recerca constant, d'atrevir-se, d'això. Però, evidentment, són nadius i controlen molt més que nosaltres perquè tenen l'interès i perquè han nascut en això, evidentment. Clar. Suposo que és molt difícil establir un grau de maduresa mínim per poder utilitzar aquest tipus d'aplicacions, com tot, no? No hi ha una edat. Al igual que en pantalles també des dels experts diem a partir dels 14 anys sent realistes, però idealment estaria bé que comencessin a tenir el mòbil als 16, però no deixa de ser un número. Llavors al final aquesta edat costa molt, no? De posar-la així de forma tan arbitrari. És evident, sí, o sigui, jo mai et posaré una edat per davant així sense saber de qui estem parlant. Sí que hi ha altres corrents que per exemple, recomanen que fins als 16 no es tingui un aparell tecnològic a la butxaca. A mi em sembla poc realista aquest discurs, la veritat. Això amb l'alcohol i les drogues i la sexualitat també passava, teòricament. Clar. Sempre el que comentàveu abans, que sempre els joves al final acaben trobant la manera per poder sortir de les discoteques abans de teòricament l'edat legal de la que es podria sortir, etc. És com que es trenca el límit una mica i es desafia el sistema en aquest sentit. Bé, doncs si us sembla, anem a... Ah, sí, perdó, aquí? Dues? Va, doncs fem dues ràpides.
Hola, jo vinc del camp de la pediatria, soc pediatra, i cada vegada tenim més evidències dels trastorns que les pantalles poden provocar en el neurodesenvolupament dels nens, tant a nivell cognitiu com a nivell emocional. M'ha semblat superinteressant l'enfoc que deies de passar de jutjar i de limitar a passar a acompanyar i a capacitar, però em sorgeix el dubte de, sabent que cada vegada tenim més evidències de que això pot ser perjudicial pels nostres infants, com es fa aquest pas? Perquè una mica a mi em ressona com passar una mica a acceptar lo inacceptable. Clar. Bueno, clar, és que és la pregunta del millón, Aquí jo crec que falta molta feina en famílies. Nosaltres, quan fem activitats en famílies, suposo, Roger, que estareu igual que nosaltres, ens costa moltíssim que vinguin a rascar una mica de temps per poder no només donar pautes, sinó obrir el debat i intentar que aquests nens i nenes s'estiguin educant amb una perspectiva més crítica, perquè ja no és tant si pantalla no, evidentment, que a certes edats les pantalles són zero recomanables, però ja no és tant si sí o si no. Jo crec que és el com una mica, no? I si estem compartint un moment de qualitat amb les pantalles, amb ells i amb elles, si l'activitat en pantalles genera una reclusió, si d'alguna manera... Perquè tenim nanos i joves més inhibits i altres que són, diguem, més mogudets. Ens preocupem molt dels mogudets, però és que potser qui té més perill són aquests inhibits, no? Els que es tanquen més, els que no surten tant... Jo crec que aquí el treball s'ha de fer a nivell de societat i a nivell familiar. Per mi les pantalles, la lluita és difícil, però clar, es tracta evidentment de limitar. Quan dic passar de la limitació a l'acompanyament, no vull dir que als infants no se'ls hagi de limitar o controlar. Al contrari, estic parlant més d'adolescents, que és quan ja no et fan cas. Aquí és on si hem fet una feina prèvia, aleshores aquest infant creix amb un esperit més crític, ja hem fet pactes, ja tenim treballada la cosa. És un temazo això que preguntes. Sí. Hola. M'he quedat una mica penjada quan has dit que el target de la captació són els joves, de la empresa, de la indústria o el que sigui. Nosaltres ens dediquem una miqueta en aquest tema, però en el fons jo m'hi sento molt boomer o loser, com diguis, perquè per què no ens arriba a nosaltres aquests canals de captació, saps? Vull dir, coneixem gent que fa mineria, que no sé què, el blockchain, però hòstia, les famílies estan totalment al marge, no coneixen, no? I cada vegada més, com la indústria està més focalitzada en aquests joves, la captació està creixent, no? Per què eviten al marge? Vull dir, no sé, m'explico? Enteneu el que vull dir? Sí. Per què no tenim una miqueta d'accés? Perquè moltes famílies això no saben les possibilitats que tenen els joves de fer tot això, no? D'invertir diners, de com funciona... Jo crec que és el que dèiem abans, no? O sigui, que ja partim d'un imaginari col·lectiu, ja tenim un... com t'ho diria? Jo crec que, o sigui, no tens els incentius per aprendre-ho. O sigui, un nano jove, tots els seus col·legues en parlen, tenen un buit existencial que encaixa amb la promesa que hi ha al darrere. Aleshores, tu simplement tens la vida tan ocupada, la teva feina, ja tens una inversió, una hipoteca, com per ficar-te ara a estudiar criptomonedes. Aleshores, és això. Si estiguessin en un altre moment vital, imagina que ara perds la hipoteca, no sé què, i dius, he d'aconseguir diners. Igual et converteixes en una criptobro en un mes o 2 mesos, saps? Vull dir que el tema és els incentius que tu tinguis per aprendre una cosa, no? Sí. Jo quan vaig començar a informar-me de tot això, que fa mesos, no arriba ni a un any, a partir d'aquí, de les meves recerques, la intel·ligència artificial ja m'ha estat enviant un munt d'inputs i tant si obro Google, que em recomana un munt de notícies per llegir, que moltes tenen a veure amb tot això, com si obro YouTube, em surten els tipsters allà, però bueno, o sigui,
dinero fàcil, inversió segura... Sí, en realitat és entrar. Un cop entres, tot et ve, Sí que és cert que si no has entrat et queda com un món difós i això realment... Però sí, jo crec que cada cop més la indústria va cap allà. Sí. Però ara, per exemple, el Messi, l'Iniesta... O sigui, cada vegada, a mesura que les empreses són més grans, van arribant a un públic més gran. Vull dir que abans això era molt juvenil i tal, i cada vegada hi ha equips de futbol que ja van patrocinats per cases de canvi. Llavors això farà que la gent tingui més expectatives i més curiositat. Vull dir que, bueno, suposo que és un pèndol i la ona està totalment cap amunt, vaja. Sí, de fet, en la línia del que deies, Òscar, no? Quan tenim aquest incentiu i el podem compartir amb un grup d'iguals, no? O sigui, imagino que els joves, entre ells, part dels seus temes de conversa giren en aquests temes, no? Si tu a la feina comparteixes també els teus temes, al igual que si tens una sèrie d'interessos a l'hora de sortir o a l'hora de consumir certs productes, sempre com a éssers relacionals busquem algú que tingui aquest interès afí per compartir-ho. Tot i que, òbviament, hi ha gent que des de la seva soledat també hi entra en aquests mons, però sí que perquè s'extengui una mica tot aquest interès fa falta una mica aquesta connexió, no? O sigui, hi ha d'haver-hi vincle efectiu entre aquestes persones i, a més, temes d'interès que generin una búsqueda encara més enllà de la informació. I jo crec que per la gent de la nostra generació això era una cosa de friquis. I els de la nostra generació que els hi ha anat bé eren els friquis. I ara ja no és una cosa de friquis, ara s'ha normalitzat, però quan nosaltres estàvem amb inquietuds, suposo, d'aquestes, això era una cosa d'un tio que estava sol a casa i que ningú li feia cas. Acabes de descriure els meus amics, que són usuaris de criptomonedes. Bé, si us sembla, passem a la segona part, perquè així també ja s'han dit alguns termes que alguns segurament els coneixeu, potser alguns no, llavors ara també amb la ponència de l'Òscar jo crec que entrarem també ja més en matèria. Doncs quan vulguis. Gràcies, Roger. I gràcies a l'assessoria per convidar-me, als companys de Sant Cugat, molt amables. M'agrada començar amb aquesta frase, que era d'un escriptor i científic anglès que va escriure l'any 68, 2001, Odissea a l'espai, o sigui que tenia aquesta capacitat de projectar i de la ciència-ficció. I ell ens diu que qualsevol tecnologia prou avançada és indistingible de la màgia. És a dir, cap de nosaltres probablement entén les lleis de l'aeronàutica i en canvi puja un avió, no necessites entendre la complexitat que hi ha al darrere i puja un avió i vola. O fem servir mòbils, que tenim internet a tot arreu i no som capaços de saber com s'explica les lleis de la telemàtica, les lleis de la física o inclús una fotografia, una càmera, és a dir, constantment ens relacionem amb tecnologia que sembla màgia, perquè en realitat no entenem, som incapaços d'explicar quin és el fonament que hi ha al darrere. I el que estem parlant avui és una mica això, el que passa és que ja ho vaig notar l'altra vegada que vam fer aquesta presentació, molta gent desconfia d'aquestes, per exemple, el blockchain, el bitcoin, ho veu com una amenaça, desconfia, intenta entendre què hi ha al darrere amb una pretensió que no aplica a altres tipus de tecnologia. És a dir, tu puges a l'avió i no t'has preguntat per què s'aixeca aquest avió. Però, en canvi, amb aquest fenomen molta gent es diu ui, no, aquí al darrere hi ha d'haver alguna cosa rara perquè si no això és una trampa, això és màgia. Bueno, estem una mica en aquest procés. Aleshores, en realitat jo parlaré només d'una cosa avui, que és el blockchain. Després parlarem d'aplicacions del blockchain, però la verdadera revolució és el blockchain. I és una mica complicat d'entendre, sembla màgia, però funciona i ja fa uns anys que funciona. Blockchain literalment vol dir cadena de blocs i una cadena de blocs, la gràcia del blockchain és que aquests blocs es transmeten sense que hi hagi intermediaris. Es descentralitza la gestió, d'acord? És a dir, a l'hora de transmetre informació, abans sempre hi havia un intermediari, podia ser el govern, podia ser un notari, podia ser el registre de la propietat, podria ser Google, podria ser Dropbox, algú que mediava, podia ser un banc, i el blockchain, de sobte, desfà aquest nus i fa que ens puguem comunicar directament entre usuaris sense que hi hagi algú que centralitzi aquesta informació. D'acord? Bàsicament, blockchain és una gran base de dades distribuïda i segura, és a dir, que és immutable. Una vegada es fa una transacció, qualsevol usuari pot veure que s'ha fet aquesta transacció, és a dir, no hi ha un marge d'opacitat, que és la corrupció habitual. És a dir, per què hi ha corrupció dins del poder? Perquè tenen un marge de canviar-te a l'últim moment una coma o un punt
I en canvi aquí, com és totalment transparent i verificat per una xarxa d'usuaris, no hi ha aquesta possibilitat de fer trepitgeos. Així, a nivell molt abstracte, com funcionaria el blockchain? Doncs bàsicament és una transacció, en aquest cas hi ha un símbol de dòlar, perquè pot ser això una divisa, però pot ser informació, pot ser una carta, pot ser el que sigui, entre dues persones. Aleshores, el blockchain el que fa és dir, d'acord, el Roger li està enviant a l'Òscar, el Roger és un usuari que té aquesta IP que ve des d'aquí, l'Òscar i el que s'envia està quantificat amb aquest valor. Això es verifica, es registra en un paper, queda escrit, queda validat i s'acumula aquesta cadena de blocs, és com un llibre de comptes on es van acumulant aquesta informació fins que es tanca un llibre de comptes i queda inserit a la cadena, d'acord? De manera que el quedar inserit aquí, això és com una línia temporal que es va fent grossa, es va expandint i tota aquesta xarxa d'informació queda segellada, i sempre és verificable. La gràcia és això, és que ningú té una posició per sobre d'una altra, de manera que això, abans l'esquema relacional telemàtic era aquest, al mig tindríem el Google, aquí tindries Dropbox, aquí tindries Hacienda, no sé què, i sempre hauries de passar per ells, esperar que ells resolguessin, i amb el blockchain això és immediat, constant, les 24 hores del dia, els 365 dies de l'any, d'acord? Això no para, això és una xarxa que no fa més que créixer i créixer. Aleshores, parlem de les utilitats que té el Bitcoin, perquè això del blockchain és una innovació, és un canvi de paradigma a nivell telemàtic, però en realitat comencem a copsar quan veiem les utilitats. Per exemple, en parlaré de 7 o 8. Les primeres, les Initial Coin Offerings, això bàsicament algú ha dit abans, són les clàssiques accions d'una empresa. És a dir, abans una empresa, per capitalitzar-te, deia, mira, jo surto al mercat, valc tants diners i tu pots finançar-me, aleshores tens una part de l'empresa, doncs s'han tret els mercats bursàtils, s'han tret tots aquests intermediaris, i aleshores jo faig una web, la clàssica startup. Les startups es financien així. Jo faig una web i ofereixo uns tokens, unes monedes, una fracció del valor de la meva empresa que tu pots comprar. I llavors, si l'empresa va bé, això va pujant de valor, i si no va bé, no. És a dir, és el món de les accions, però portat al terreny del blockchain sense això, sense haver d'esperar que Wall Street obri segons quines hores del dia, sense haver que hi hagi verificacions pel mig, totalment immediat entre l'empresa i l'usuari. Una altra idea fantàstica és el registre de la propietat. S'elimina la funció del registre de la propietat, la funció dels notaris. Un notari, en realitat, és una feina molt arcaica que sabeu que en realitat a molts països del món no existeix i quan els expliques què existeix i el que cobren es queden flipant. Però és una persona que cobra per donar fe, és a dir, cobra per fer el que feia el blockchain de dir tu ets el Roger, molt bé, em fio de tu, i el DNI, i tu ets l'Òscar, molt bé, doy fe en tal dia i lo elevo a público, això és el blockchain traient a un tio que t'està cobrant una morterada cada vegada per elevar a públic o alguna cosa, d'acord? Pagaments en el món real, doncs és això que parlarem de les criptomonedes ara, és a dir, una de les aplicacions és en la transacció econòmica, bàsicament, i altres idees molt concretes, el car sharing, doncs es podria fer una xarxa, jo tinc un cotxe, tu tens un cotxe, i sense que hi hagi social car o sense que hi hagi empreses intermediàries, doncs les hores que jo no el faig servir, tu entres a un lloc, veus les hores que ho fas servir, simplement el que us deia abans, treure's els intermediaris del mig, treure's a l'Amazon, treure's el social car, treure's Idealista, treure's tota la gent que cobra simplement per certificar o per donar confiança en una relació o en una transacció. El Dropbox que us deia, per exemple, en realitat no faria falta pagar-li a algú perquè guardi la teva informació si tota la informació és sempre verificable i no es borra. Les qüestions de la identitat digital, aquí tothom ha patit burocràcia d'haver d'anar a un lloc, que no tens el paper, que tornis enrere, que han perdut l'expedient, amb això desapareixeria absolutament, es faria tan eficient l'administració pública que segurament no es vol assumir perquè hi ha molta gent que viu d'aquests processos, també d'alguna manera, de fer el seu sello a 8 hores al dia. Això desapareixeria d'un plomazo, és a dir, és una tecnologia que té la capacitat de fer molt més eficient tots els registres identitaris i les comprovacions. De la mateixa manera, emmagatzemar tot tipus d'intercanvis dins del món de les subvencions, de les transaccions, de l'erari públic. La qüestió de la seguretat social en temes de salut seria increïble a l'hora de gestionar expedients, proves que t'has de fer a un lloc o un altre. A més, tot i que es pugui verificar una transacció, el contingut és secret, d'acord? La criptografia el que assegura és que està encriptat, d'acord? Que només ho pot desencriptar qui té la clau per desencriptar-ho. I
L'últim és la gestió de drets d'autor, que això és precisament la qüestió dels NFTs, que parlarem ara. Fa uns anys, amb el sorgiment del món digital, tot el tema de les GAE, dels autors que els hi copiaven la música, aleshores no hi havia... Aquí s'ha trobat una solució per poder assignar a un contingut artístic una autoria de manera que es pugui rastrejar què està passant o que es pugui comprar i vendre precisament. Això del blockchain no només és abstracte, sinó que ja en el nostre context comença a haver-hi una emergència d'iniciatives. Això és del 2021 i deia que en el 2021 s'havien format 75 noves empreses que ja facturaven 10 milions d'euros, quasi bé 400 treballadors a Catalunya. La majoria són startups i aquests són els sectors principals que a dia d'avui a Catalunya estan fent aquestes startups. D'acord, això és una intro de què és el blockchain. Amb això només tenim una mica de bases, no cal entendre-ho, és complexa, però una mica per quedar-se amb aquesta cosa de fora intermediaris, quina revolució hi ha aquí al darrere. Aleshores, un dels vehicles que va fer més famós el blockchain és el Bitcoin. El Bitcoin està construït sobre el blockchain, és a dir, la condició de possibilitat del Bitcoin és el blockchain. Si no hagués existit el blockchain, no hagués existit el Bitcoin, d'acord? Una cosa és anterior a l'altra. El Bitcoin és un fill d'internet. De fet, això és una frase bonica, però és veritat. És a dir, no s'entén l'emergència del Bitcoin sense tot el context d'internet i, en concret, de la cultura dels hackers, d'acord? Perquè, ara ho explicarem, això prové d'entorns de criptoanarquistes, de gent amb un pensament econòmic de l'escola de Viena, gent que pensava com millorar la societat a través de l'economia. O sigui, hi ha una sèrie de fonaments polítics darrere del Bitcoin molt interessants i que tenen molt a veure amb aquesta subcultura dels hackers i de gent que està intentant sempre trobar solucions a problemes. Un hacker busca com fallades de seguretat o troba solucions a un problema. El white paper és una mica com la fulla d'instruccions d'un projecte digital. Quan es fa un projecte es demana fes un white paper, que és com un document, el llibre blanc, amb l'essència del projecte. Doncs es va publicar en un fòrum de peer-to-peer, un fòrum d'intercanvi d'informació, l'Emule i tot això, us en recordeu? D'intercanvi de pel·lícules i tal. Doncs el Satoshi Nakamoto, la persona que va penjar el white paper, ho va penjar no en una revista científica o en una conferència de governs o de grans economies, sinó en un fòrum de friquis del peer-to-peer. No hi havia una empresa al darrere, sinó que hi havia un cibernauta, que és aquest Satoshi Nakamoto, que en realitat no sabem si era un home, una dona, o podia ser inclús un grup de hackers organitzats. Ell va arribar a aquest fòrum, va penjar aquest projecte i va dir he trobat aquesta solució a una sèrie de problemes. A més, no va cobrar res per fer-ho, el va regalar directament i en realitat, és una moneda, el resum és que és una moneda digital que opera gràcies a aquesta xarxa d'usuari peer-to-peer totalment descentralitzada. Però perquè entengueu la gènesis, d'on surt aquest Bitcoin. Un petit desenvolupament històric per entendre la popularització del Bitcoin, perquè clar, això és una bona idea d'un tio que era un hacker, un friki, que només s'entenia amb gent que era un reducte superpetit. Com és que això, amb 14 o 15 anys, s'ha fet tan famós? El Satoshi Nakamoto penja el 31 d'octubre del 2008 aquest white paper, la seva idea, i ell diu que ha estat treballant al llarg d'un any i mig en la idea d'un diner electrònic. Aquí penja, fa una web primer, bitcoin.org, aquí penja el white paper, d'acord? I al cap de 2 anys es fa la primera transacció de bitcoins, és a dir, imagineu-vos, des que el tio penja allò, tarden 2 anys en què algú digui quina bona idea, anem a provar d'enviar-nos un bitcoin l'un a l'altre. El 2017, d'acord? 17? No, 2011, no? 17. Bueno, 11 està dalt. No, 2010. 2010, perdó, 2010. Es crea una eina que fa que es popularitzi molt el bitcoin, que és la primera casa de canvi. Després us ensenyaré què és una casa de canvi. Però per accedir al bitcoin s'han hagut de crear com petites oficines on tu vas amb els teus euros i en aquell moment, en funció del valor que tingui aquella moneda, en aquest cas el bitcoin, obtens més o menys bitcoins per aquella quantitat de diners, d'acord? I la primera casa d'intercanvis va ser MTGOX, que era japonesa,
I en molt poc temps es va convertir en la casa principal, es van fer super hipermilionaris, d'acord, MTGOX, tothom passava per allà per comprar bitcoins. Fixeu-vos que és el 2010, quasi bé 3 anys després de que es publiqui, que en una revista mainstream es publica un article del bitcoin, d'acord? La primera vegada que un públic una mica general llegeix del bitcoin és 3 anys després de que es publiqui. I també aquell any, el 2010, el Satoshi Nakamoto escriu el seu últim missatge públic i desapareix. Això és important perquè la majoria de monedes que us parlaré després, el tio més important és el creador de la moneda, és l'emprendedor que hi ha detrás, és aquesta cosa de jo he creat aquesta gran idea, el sueño americano, però això ja veieu que és una mica diferent perquè precisament el tio que seria més sospitós de voler-se aprofitar de la moguda desapareix del panorama i mai més es torna a saber d'ell, és un gran misteri. Una altra cosa que va popularitzar moltíssim el Bitcoin va ser el 2011 el llançament de Silk Road. Silk Road era una Amazon de compraventa de drogues i productes prohibits a la Darknet. La Darknet és aquella part d'internet que no és accessible a través dels navegadors habituals, que es necessita un navegador que es diu Tor, que accedeixes, tot això ve de la tecnologia militar, bueno, tota la tecnologia ve de la tecnologia militar, però evidentment internet va començar com un mecanisme de comunicació encriptat dins de l'exèrcit i segueix havent-hi una gran part d'internet que és oculta a la majoria de persones, tot i que els hackers i amb una mica d'estudis pots accedir. Aleshores, en aquesta Darknet, en aquesta internet obscura, hi ha mercats de compraventa de drogues i el més famós va ser el primer que es va crear, Silk Road. Silk Road vol dir la ruta de la seda, un guinyó a l'antiga ruta de la seda, on per comprar i vendre drogues el Bitcoin era la moneda de canvi, d'acord? Per què? Perquè això també assegurava anonimitat en aquesta transacció. Silk Road estava construït també sobre aquesta tecnologia blockchain per fer les coses encriptades i que la gent no l'enganxés la policia d'entrada. El 2012, 4 anys després que se l'inventi, apareix per primera vegada en una sèrie que es diu The Good Wife, a la televisió americana, perquè veieu que a poc es va popularitzant. El 2013 l'FBI arresta el Ross Ulbricht, que era el creador de Silk Road. Teniu a l'Amazon Prime una sèrie del Ross Ulbricht que està bastant bé, explicant bastant bé la història, i és una història fascinant. Si algú després vol li explico perquè és un dels meus ídols, aquest tio. Li han caigut 3 cadenes perpètues, porta 10 anys en una presó de màxima seguretat a Alabama, 3 cadenes perpètues sense possibilitat de parol, de revisió. Però l'arrest del Ross Ulbricht va fer tan popular Silk Road i tota la utilització de bitcoins i criptomonedes que això va fer que cada vegada se'n parlés més, va ser notícia. És a dir, aquesta gran intervenció, clar, la FBI va posar totes les notícies, el millor mercat de no sé què, lo típic, que la policia quan fa una intervenció supergran i què fa? Provoca la curiositat de moltíssima gent que no tenia ni idea i fa que el dia després hi haguessin 8 Silk Roads molt més segures, molt més difícils d'eliminar per part de la policia i això és un fenomen que encara segueix. Qualsevol pot entrar a internet i comprar drogues a un mercat d'aquests. I el 2014, ja és l'última que us poso, MTGOX, la que us havia dit abans, aquesta, la primera casa de canvi, la més popular, va i col·lapsa. Llavors és curiós perquè han anat sorgint molts projectes, han anat fracassant molts, però el Bitcoin cada vegada ha anat guanyant popularitat. És a dir, d'alguna manera, el Bitcoin aconsegueix aguantar una fase més que tots els seus detractors i cada vegada es va fent més fort, més fort. El Satoshi Nakamoto va dir, com a experiment mental, imagineu que existís un metall tan escàs com l'or, però amb les següents propietats. Color gris avorrit, no bon conductor de l'electricitat, no especialment fort, però no dúctil o fàcilment maleable, no útil per cap propòsit pràctic o ornamental i una propietat especial i màgica. Es pot transportar per un canal de comunicacions. O sigui, aquest és el problema que ell va intentar resoldre, d'acord? I el Bitcoin és la solució a això. I això, en termes de teoria econòmica, té bastant interès, perquè des que hi ha humanitat, hi ha monedes, hi ha intercanvis, hi ha una evolució, i això sembla que obre unes perspectives de futur que la moneda anterior no tenia. Aleshores, el Bitcoin, al ser, en realitat, acaba sent un codi, és a dir, que tu pots, quan ell deia les teves wallets, les teves carteres, tu tens una cartera digital en comptes d'una cartera física, doncs una digital, i allà pots anar guardant els teus diners. Però en realitat això és un codi. Què vol dir? Que aquest codi el pots convertir en un QR. Sabeu tots, un QR és una URL que la converteixes en un codi. O la pots convertir en una imatge qualsevol. D'acord? És a dir, el Bitcoin
es pot amagar molt fàcilment, pot resistir molt fàcilment a la censura, perquè inclús, m'agrada molt aquesta paraula perquè és com un encanteri màgic, jo podria, per exemple, recordar el codi on guardo els bitcoins, jo podria vendre'm, si jo fos un tio ric, que no ho soc, però si tingués 2 cases i no sé què i volgués marxar a l'altra punta del món, em podria vendre tot el que tinc, comprar bitcoins i viatjar a l'altra punta del món sense maletes amb tota la meva riquesa a la butxaca. Això no ho pots fer ni amb or, no ho pots fer amb bitllets, no ho pots fer amb o sigui, la limitació de tenir una autosuficiència amb els teus diners desapareix, no? Amb això, o sigui, és un problema més que ha solventat el Satoshi. Com us dic, això té unes arrels molt polítiques que venia sobretot del criptoanarquisme, però que es toca molt amb el discurs més llibertari, que és el que rebutja el govern. El Joan ho ha parlat, hi ha cada vegada més un rebuig al govern, una sensació que aquesta crisi en realitat és un engany, que aquí els bancs i que la gent sempre guanya els mateixos, Això està una mica darrere d'aquestes anarquies i per això va tenir tan bona acceptació el Bitcoin en aquest terreny. Perquè el Bitcoin sorteja 3 problemes que tenim com a societats modernes, que és la inflació, és a dir, que els teus diners perdin valor, que el sistema estigui centralitzat, és a dir, que tu, per exemple, fas una transferència el divendres i fins dimecres no li arriba a l'altra persona, una cosa incomprensible, o sigui, a dia d'avui, a sobre et cobren una pasta per fer això, i en canvi el Bitcoin, fas la transacció, en menys de 10 segons li arriba a l'altra persona i la quota d'intercanvi és ínfima, d'acord? És a dir, es treu del mig una funció vampiresca de moltes entitats que en realitat a vegades no entens com és això. I evita la possibilitat que hi hagi un corralito, també, que seria una de les pitjors distopies que com a societat pots viure, que és que de sobte el govern digui no, ara no pots treure més que 500 euros al mes. Si tu tens els teus diners, els teus bitcoins guardats, pots seguir fent transaccions sense aquestes limitacions. Això és el preu del bitcoin al llarg de la història. Com veieu, va tardar molt en fer una primera pujada, fins aquí no va començar a pujar, i en realitat a partir dels 2 últims anys es dispara. Aquí és el all-time high que es diu, que és quan va arribar més alt, que va arribar a 59.000 euros. Un bitcoin, 59.000 euros. A l'últim any ha baixat moltíssim, més d'un 60% o 50%. Avui ho he mirat, això és de la setmana passada. Avui està a 20.500 euros, d'acord? Això és un tema que podríem parlar hores i hores, des de la volatilitat, de què condiciona el preu del bitcoin. Jo del poc que sé, perquè no en sé molt, perquè sempre te n'adones que no en saps molt, el mercat del bitcoin està manipulat. Jo us puc dir que està manipulat, però està molt menys manipulat que qualsevol dels altres mercats de les altcoins, que us parlaré ara, i a mesura que més gent adopti bitcoin, menys possibilitat de manipulació hi haurà, tot i que encara és un mercat que està manipulat. Tots els mercats estan manipulats, en realitat. Els peixos gordos sempre intenten, sigui quin sigui el mercat, controlar-los. Molt bé, hem vist que era el bitcoin. Té moltes particularitats, sobretot aquesta cosa de que no sigui de ningú, de que sigui totalment descentralitzat. I darrere del bitcoin, aquí teniu la línia temporal, van començar a aparèixer altres monedes, que li diem altcoins, altres monedes. El 2011 Litecoin, 12 tal, i el 2015 surt Ethereum, que és la segona més famosa de totes. Si alguna vegada, si heu de saber quines són les més conegudes, que sabeu que és Bitcoin i Ethereum. Aleshores, la pregunta que feies tu abans, totes, les monedes es pot fer trading, que vol dir intentar guanyar en funció de la pujada o baixada del seu valor, però també són una reserva de valor, és a dir, també és una cosa que tu pots acumular, és a dir, tu pots tenir criptomonedes per acumular i tenir com les teves reserves, o aquesta història del trading, que ara en parlarem, que és com ser més proactiu, que és aquest somni de fer-te ric mirant les cartes, que ara veurem això dels preus, intentar vendre-te'n una quan l'altra puja, tot aquest món que és una mica esotèric. Aquí us he posat l'Elon Musk, el tio més ric del món, perquè ell també es va inventar la seva pròpia moneda. Te'n recordes com es deien? El Shiba Coin, em sembla que es deia. Perquè, ja us dic, després del Bitcoin està ple d'il·luminats emprenedors que creuen que crearan una moneda que soluciona alguns dels defectes del Bitcoin, però cap d'elles està realment descentralitzada. És a dir, aquesta gràcia del Bitcoin, de que és totalment descentralitzada, cap d'elles ho té. Això què vol dir? Que això és un tio, un emprendedor o una startup o un grupito que han dit nosaltres farem l'Ethereum, que aquest l'ha fet un tio rus,
que és molt útil pels contractes intel·ligents, perquè el que passa és que transmet la informació, gasta menys energia i transmet la informació més ràpida. Bueno, temes que igual nosaltres no som capaços d'avaluar, que donen respostes a problemes tecnològics o això de transaccions, i hi ha un hype, no? Un s'ho inventa i en funció de la publicitat i de lo xulo que sigui de la web, doncs de sobte es crea aquest FOMO, que es diu, no? Que és aquesta por a perdre't alguna cosa, i la gent, doncs, perquè hi ha l'Elon Musk i fa un tuit, doncs es llença a invertir en una moneda, en una altra moneda. Bueno, aquí ve el problema aquest de no saber on t'estàs ficant, de dir això, doncs, com toques amb un pal perquè no entens res de res. No? Això és una casa de canvi, ¿vale? Això, en realitat, perquè veieu també com t'inciten a això, a numerets, gràfiques, no? Tu veus aquí a quin preu està el Bitcoin, quan ha canviat a les últimes 24 hores, quina és la capitalització del mercat. La segona moneda, veus, és l'Ethereum. Aquí apretes, si tens un saldo aquí, tu apretes, pum, comprar, i aleshores en aquella hora, en funció dels diners que t'has comprat, això passa a estar al teu moneder. En el teu moneder, això és el que deia el Joan, d'un moneder calent, que vol dir que tens els diners com dins d'una mena de banc o de casa de canvi, i no és molt segur, perquè aquestes cases de canvi, com la de MTGOX que us he explicat, a vegades hi ha molt xanxullo. Desapareixen i la gent es queda amb una cara de tontos. El Joan es parlarà de Jusifils després, que és una cosa semblant, però bueno, perquè veieu una mica l'entorn, la facilitat, i en realitat això, si tu tens 18 anys, et pots deixar aquí la quantitat de diners que tu vulguis en 2 minuts. Vull dir que això és una cosa de pum-pum, anar apretant i anar-te gastant la pasta. És interessant veure que no és una cosa ja de friquis, ja no són els nostres amics friquis, sinó que hi ha més de 320 milions de persones al món que han adoptat el Bitcoin. Si hi ha 8.000 milions, això és un 4% de la població mundial. I de fet és interessant veure la rapidesa d'adopció del Bitcoin i comparar-lo amb la rapidesa d'adopció d'internet. Perquè amb els pocs anys que passen ja està havent més adopció d'internet, o sigui, està creixent més ràpid els usuaris de Bitcoin que va créixer els usuaris d'internet si comparem la mateixa línia temporal de desplegament. Aquí a Espanya, això és de l'any passat, el Banc d'Espanya va dir que s'havien mogut uns 60.000 milions, que un 12% dels adults d'Espanya havia invertit, no és moco de pavo, això vol dir que un de cada 10 amics nostres ha invertit. A nivell de gènere tampoc hi ha molta diferència, eren un 13% homes i un 10% dones, vull dir que és una cosa que està bastant repartida. El que preguntaves tu abans, la franja dels 18 als 24, doncs simplement això, perquè tenen més incentius, perquè és el seu àmbit, doncs són els que més adopten, per a bien i per a mal. I a diferència del que molta gent pensa, que això és una cosa això del Silk Road, de les drogues, del tràfic, de no sé què, el propi Banc d'Espanya diu que només un 1% és per fins il·lícits. I hi ha l'última part, els tokens no fungibles, les NFTs, que com us deia és una altra aplicació de la tecnologia del blockchain, que bàsicament és una imatge digital que té associada un còdig que la fa inseparable i pots demostrar l'autoria. És a dir, és com quan la Rosalia penja una cançó o el Bansky penja un quadre, associar-lo a un codi de manera que si jo el vull comprar, jo sabré que aquell és únic i exclusiu. Clar, que és una imatge en una pantalla, però de la mateixa manera que hi ha gent que col·lecciona cromos i li dona valor al cromo i el cromo de paper pot valer molta pasta, vull dir que tot això va d'un mercat, de l'oferta i de la demanda. Aleshores, si hi ha aquest moment de tothom es fica aquí, doncs això de sobte el que va passar, que va pujar com l'espuma. Aleshores, són únics, indivisibles, són transferibles, es poden comprar i vendre i poden demostrar la seva escassetat, és a dir, no es poden replicar fàcilment, tot i que sigui una imatge en una pantalla. La gràcia és això, vendre que hi ha escassetat digital verificable, és a dir, que això té valor perquè no n'hi ha un altre amb aquest codi. Les NFTs s'utilitzen en diverses aplicacions específiques que requereixen articles digitals únics, com el criptoart, els col·leccionables digitals i els jocs en línia. En català és un criptovalor no fungible, aquestes coses. Aleshores, això va fer un boom pràcticament fa 3 anys, és una cosa super novedosa. Bàsicament, el 2021 el mercat van ser 3.000 milions d'euros, el 46% d'aquest 21 s'han fet a través de telèfons mòbils i tablets i tu entres a una mena de webs que són com cases de subhastes, i llavors hi ha un NFT allà, aquest d'aquí, i llavors la gent pot dir, no, fins tal dia pots anar enviant la teva oferta i el millor se la queda. Què va passar? Que això va rebentar. De fet,
Això era un NFT, vale? Això era la primera piulada de Twitter. Aquest és el creador de Twitter, això, el primer missatge que va haver-hi a Twitter era aquest. Doncs algú va agafar aquest Twitter, el va retallar, li va associar un còdig i per primera vegada quan es va vendre per 3 milions de dòlars. Val? Això quan era rotllo, tothom vol entrar a aquest mercat. Aquí hi ha un link que vaig entrar ahir perquè està en venda i l'oferta màxima que hi ha és de $190 ara mateix. Vale? Si voleu anar a comprar, el podeu comprar per $190, aquesta foto, vale? O sigui, aquesta però amb un codi que diu aquesta és única. Aleshores, una mica a nivell de reflexió, doncs, això no s'explica sense aquesta bombolla que hi ha hagut, que bàsicament és el de sempre. Els primers que entren et venen la moto, que això és l'hòstia, hi ha una gran campanya de publicitat al darrere, i vinga gent, i aleshores de sobte, com que no tenia un interès o un sostén real, pum, es desfà, no? Revestits d'una pàtina cultural i pop, els NFT funcionen sobretot com una narrativa introductòria al món de l'especulació. I ja per últim, aquesta és l'última diapositiva, una altra aplicació del món de les NFTs, que probablement els joves poden estar molt més interessats, que és que clar, aquí tothom veu negoci. Els clubs de futbol han anat a aquesta web, Fantasy Global Football, els han venut els seus drets, i llavors aquesta web pot vendre cartes que se suposa que estan amb els drets d'autor, el mateix que feia el Panini, no? O sigui, la mateixa col·lecció de futbol que tu et compraves, però aquí. Aleshores, algunes cartes, hi ha com una mena de partida, que tu vas a una partida en funció dels jugadors, guanyes, no guanyes, vas pujant en un rànquing, és com una lliga de futbol virtual, com el PC Futbol, però cada vegada que compres un jugador, inverteixes. Preu baix, 4 o 5 euros, 20.000 euros a l'Mbappé, 400.000 euros a Cristiano Ronaldo. I cada vegada hi ha més lligues que estan ficades, el Barça està ficat i després hi ha jugadors també que estan ficats i venen la seva pròpia imatge, tothom vol sucar-hi pa i és un nou fenomen que probablement vosaltres us trobareu si treballeu amb joves. He donat molta informació, espero que l'hagueu pogut digerir i... En un temps rècord. Sí, no? A més, no he fet la mitja hora o sí? Sí, més o menys. Sí, eren menys 5 just l'hora d'acabar. Super. Així que moltes gràcies, Òscar, per explicar tan clarament aquest tema i tan pedagògic, no? Suposo que ja ho heu vist. I doncs, si us sembla, com que ens queden encara un parell d'experiències que són anècdotes o situacions que poden il·lustrar molt què pot passar, no? En una situació de mal ús o possible estafa, llavors, si us sembla, fem un torn ràpid de preguntes i després obrim 15 minuts al final per resoldre preguntes que no haguem pogut fer ara. Llavors aquí tenim dues ja, allà al fons. Sí. Espera un segon que posem el micro. Fins a quin punt es poden manipular els bitcoins o les criptomonedes i qui ho pot fer? No, els bitcoins estan manipulats en el sentit que hi ha el que es diuen les balenes, que són gent que han acumulat moltíssims bitcoins i són capaços, jugant les seves cartes, traient, creant aquestes sensacions que el mercat se'n va a pique o està creixent, bear market o bear o com és l'altre? Bull. Bear market vol dir un mercat d'un os, hivernal. I bull market vol dir un mercat de toro. Aleshores, constantment, quan comences a entrar en aquests mons, doncs hi ha gent invocant el bear market o el bull market i alguns ho fan de manera transparent. Hi ha una ciència darrere del Bitcoin, hi ha gent que és capaç d'analitzar les tendències, la possible evolució... O sigui, és un món on més et fiques, més saps que no saps, però jo una de les poques coses que sé és que sí que hi ha una capacitat encara de manipular la volatilitat, és a dir, aquest preu. Hi ha gent que segueix enriquent molt amb aquestes pujades i baixades perquè les controlen. Però a mesura que hi ha més adopció, aquesta gent tenen menys diners. Però sí, el mercat està manipulat, però vaja, és que el mercat de les accions, l'IBEX 35, està manipulat. És que això... Toda la vida. Es que no, claro, es que... A nivel de prensa, antes era, saca una noticia, ¿qué tal? Para crear... Subía o bajaba o... O sigui, no és tan diferent a altres mercats, però sí que té algunes coses diferents. Com que el valor també funciona en funció de l'oferta i la demanda, si a les balenes qui més té es posen d'acord i diuen va, doncs anem a vendre o anem a comprar, això fa fluctuar el preu. Aleshores poden haver-hi estratègies, no? Vale, fem aquesta acció i d'aquí una setmana o 3 setmanes tornem a comprar a un preu superbaix, no? O sigui, jo tampoc hi entenc, No, és difícil. Al final ningú et garanteix
que hi pugui haver la mateixa o més manipulació que amb els diners reals, no? Que és el que venen ells, que és la diferència una mica. Això que explicaves. Bueno, hi ha algunes diferències significatives en relació als diners reals. Clar, ja et dic, no necessites un banc, no necessites pagar-li o esperar que el banc mogui els diners. Hi ha moltes coses diferents que els diners normals, diguéssim. És un canvi de paradigma. Sí, però hi ha riscos, hi ha manipulació i per això, si no estàs ben informat, te la pots fotre, bàsicament. Pot acabar sent igual o més gran que amb els diners, no? A la llarga. Sí, però com qualsevol inversió, no té més. Tu pots invertir en tantes coses i que et surti bé o malament. Vull dir que depèn l'interès que tu et fiquis. Llavors, clar, el problema és com venem això als joves, no? No, si és que entres i és superfàcil i et fas ric i tal, doncs castanya. Jo preferia més al tema d'un corralito o de qui t'assegura que això a la llarga, una vegada estigui molt en funcionament, el Bitcoin no pugui passar igual? Doncs els fonaments tecnològics del Bitcoin. O sigui, aquí sí que hi ha una diferència important. Tot i que jo no dic que sigui la panacea, tampoc. Ja. Val. Hi havia una altra pregunta per aquí davant. Ho he interceptat entremig. Vale. Se'm sent ara? Sí, sí. I s'han de declarar? Sí. Les ventes, o sigui, quan tu canvies el Bitcoin per diners i fas un ingrés, l'has de declarar. Si no, l'agència, des del Montoro, va ficar una llei superbèstia, des de fa quan estava al PP, i hi ha gent pringant molta pasta amb Hisenda si no declares. Clar, imagino que la major part dels problemes també venen per nens o infants o adolescents que deuen fer ús de tot això i no deuen tenir ni idea, no?, de que això s'ha de declarar. Bueno, és el que dèiem abans, si ho fan és perquè potser tenen més idea del que ens pensem, perquè tampoc és tan fàcil si ets un menor fer això, ja et dic. O sigui, si tens més de 18 anys, entres a la web, envies el DNI, en 5 minuts pots estar enviant diners, és molt fàcil. Si ets menor, no és tan fàcil, però hi ha maneres de fer-ho. Aleshores, clar, un menor no tindrà problemes amb Hisenda perquè no té un compte bancari, no hi ha un... Vull dir que... I no són tan utilitzades. D'entrada no crec que... Per menors tampoc, no? La mitjana d'edat és bastant més alta, de fet, quan comencen a tenir poder adquisitiu és quan decideixen si inverteixen o no. Jo diria que se'n va cap als 20 i pocs. Val. Sí, jo estava pensant en el típic nen de 18 anys que potser, o sigui, té els seus estalvis del que li han donat durant el llarg dels anys, que poden fer ús d'aquestes criptomonedes, però no tenen un ingrés regular, que probablement no sàpiguin ni fer una declaració. No, clar. O sigui que suposo que es trobaran en aquest impàs. Segur que Hisenda no perdona. No perdona mai. Vale, doncs passem aquí al davant, al Xavi. Hem de pensar que ens trobem en un moment superespeculatiu. Ara, en algun moment se suposa que la tendència seria a estabilitzar-se, no?, aquesta economia cripto. I que una cosa és fer que un nano pugui comprar amb criptos unes sabatilles per un videojoc o una indumentària, que això seria un consum, una compra, però no pas una inversió. Que aquelles sabatilles potser es revaloren després, aquell NFT, i com que el té ell, doncs, igual d'aquí uns anys, o quan sigui, algú els vol i ha pujat de preu, ha pujat de valor. Però la idea inicial és la de consumir, no la de consumir i invertir, no? És que Déu-n'hi-do, és que és un temazo. Fer-se ric. És un temazo, això. Es paga un 26% del que has guanyat, però, per exemple, a Portugal i molts països de l'est d'Europa estan fent fiscalitats superinteressants. Aquí s'està, com sempre, robant el personal i desincentivant molt l'adopció d'això, però a Portugal, per exemple, acaben de fer unes lleis superxules. El Salvador és el primer país del món que ha adoptat el Bitcoin com a moneda oficial. Llavors això també és una mica game changer, que diuen, no?, que pot canviar les coses perquè si un govern ho reconeix, doncs pot ser que altres empreses que estan operant allà internacionals doncs també ho hagin de reconèixer a un altre lloc. Sé que a Suïssa pots pagar amb bitcoins al McDonald's, a El Salvador pots pagar tot arreu, que està una mica modernitzat perquè El Salvador té molts dèficits encara amb bitcoins també, vull dir que hi ha una adopció xula. El Salvador és un temazo, És un temazo perquè en realitat són els turistes els únics que paguen i en realitat estan obligats, si tu vas al mercat, el govern t'està obligant a que tu agafis aquest bitcoin. Però clar, si en el moment en què això es va portar a terme el bitcoin estava a 40 o 36.000 euros, clar, va començar a baixar fins als 17 o por ahí que va arribar i clar, les
las personas que tenien un negoci o un petit negoci és com, bueno, ¿esto qué es? Yo qué quiero, es dinero fiat, no? Són dòlars. Vull dir que ojo amb El Salvador perquè sembla com superidíl·lic i en realitat la gent no està gens contenta, depèn de com. Bueno, Xavi? Varias preguntas. Una, Joan, si pots definir més concretament què és wallet, no? Que és un dels conceptes que has utilitzat molt a l'inici. Després també preguntar-vos, que és un tema que de moment no ha sortit, què opineu del concepte de criptosecta, no? Que és un tema que mediàticament l'últim any s'ha parlat molt, no? Com a situació real de risc per molts joves, no? I després una mica preguntar-vos ara mateix si sabeu quin seria el principal canal de comunicació en què els joves accedeixen a tot aquest tipus de criptos, d'inversions, si seria Twitch, si seria Telegram, YouTube, o sigui una mica si en teniu coneixement de quins serien els espais principals de difusió per a aquests joves. Les wallets les has explicat, però en realitat és un espai on emmagatzemar o és la teva cartera digital. Allà no només pots posar Bitcoin, pots posar qualsevol moneda o token o NFT o qualsevol cosa que t'hagis comprat, que sigui teu. Si jo tinc un NFT, el guardaré allà. Aleshores, necessitaré aquesta cartera per entrar a diferents llocs, ja sigui a un videojoc on els puc utilitzar o a un metavers o simplement per comprar o per fer un consum digital. Crec que no té gaire més, sí que és cert que hi ha calentes, hi ha fredes, aquesta cartera es pot estar centralitzada per una empresa que t'assegura, entre cometes, que si perds les claus buscarem la contrasenya, ja ho farem d'alguna manera, però després hi ha altres que no, que pot ser un pen. Vull dir, tu vas amb això i clar, hi ha gent que s'ha quedat sense poder accedir a les seves criptomonedes perquè s'ha oblidat la clau. O sigui, no sé quina és la clau i tinc allà tants diners. I això passa, clar. El tema de les herències, no? També. El tema de, clar, imagina't, una herència d'un germà cap a l'altre o d'un pare a un fill, que tingui una clau i que aquesta s'hagi perdut. Allà tens un dineral que ningú podrà accedir-hi. I això d'on informar-se, jo diria que el Telegram, a la mateixa mesura que el tema d'apostes esportives i tal, hi ha aquests tipsters o hi ha aquests traders que és gent que dona informació i si vols pagues una quota i ja estàs en un canal més exclusiu. I després també jo he vist que en el món anglosaxó es porta bastant un que es diu Discord, que no sé si aquí està gaire tal, però veig que hi ha bastant de gent que dona com el seu canal allà i fan la seva. Discord. Quedava la pregunta de la criptosecta? Sí, era just l'exemple que explicaré ara. Vale. Sí. Perfecte. Doncs, si us sembla, passem als dos exemples i després al final obrim un altre torn de preguntes i també de discussió o d'opinió. Si voleu comentar alguna cosa, doncs comences tu, Joan, amb el cas de Juicy Fields. Bé, això ja no és tanta teoria, diguem, és una experiència. Això està basat en fets reals i tot el que ensenyo aquí són hechos reales. Li donarem una mica de suquillo a l'assumpte ara. Aquí parlarem d'estafes piramidals. Per aquí veureu que hi ha la paraula sistema Ponzi. Sistema Ponzi és un tipus d'estafa piramidal. Ja veureu per què parlem d'això. Això és una empresa, no sé si ho és encara, en principi va tancar, que t'oferia comprar marihuana digital. Us ho explico. Molt bé. Això és una empresa holandesa que mitjançant la seva web i diferents canals de difusió, fins i tot canals de YouTube, ho han fet superbé, vull dir, amb molta estètica, amb presentadors, amb reportatges per tot arreu. Deien que ells tenien llocs per cultivar marihuana a països on el cultiu és legal i que si tu volies podies apadrinar una planta, una o 90 en un mateix dia. I que això et donaria una rentabilitat. Quan aconsegueixin que aquella planta aflori i es cultivi aquella flor, doncs s'assecarà i es vendrà. I la rendibilitat depenia del producte que tu agafessis, rondava entre el 30-33 fins al 60% o 66%.
es van inventar aquest concepte de growing, que seria com un crowdfunding, i un growing, no? Que és plantar o créixer. Jo he fet aquí unes captures de pantalla. Tu podies comprar qualsevol d'aquestes plantes d'aquí dalt. Aquesta és la que ha tingut més èxit perquè una planta d'aquestes costa 50 euros, costava, i t'oferia una rendibilitat mitjana d'un 43%, més o menys 44%, als 108 dies. Si inverteixes 50, doncs fas els càlculs, pots comprar-les, et diuen més o menys la cosecha estimada, quants grams recolliràs i tal. Tenien aquesta web i des d'aquí, sense necessitat que posin ni tan sols el teu DNI, tu t'inscrius aquí i pots començar a comprar. Aleshores comences a comprar i aquí et va dient d'aquesta planta, que és la Juicy Flash, que és la de 50 euros, estàs en aquest moment d'aquí, aquí, jo què sé, vegetando, o recolectando, o secando, i als 108 dies tu tens el teu espai de la web, els teus diners allà. En principi el pes del que has aconseguit cultivar i després ho pots vendre directament. Què passa? Aquests són la manera de pagament, pots pagar amb euros o amb Bitcoin, amb Tether, amb Ethereum, les monedes més comunes, ja sigui per comprar o per vendre. Si vols fer-ho amb criptomonedes, doncs aleshores has de tenir una wallet, això que dèiem abans. Clar, aleshores, si jo faig una inversió de 1.000 euros, més o menys en aquest temps, en els 108 dies que dèiem, tinc un benefici bastant elevat. I això es pot reinvertir. Jo agafo aquests 1.500 i els reinverteixo. De moment m'he gastat 1.000. Però si deixo passar el temps ja en tindré aquests, que si els reinverteixo, i finalment, després de 25 mesos, doncs per 1.000 euros m'he forrat amb 17.000. O sigui, està bastant guapo, no? És una rentabilitat molt alta. Clar, aleshores tu fas els teus càlculs, dius, doncs mira, aquest cas en concret és me gustaría tener un sobresueldo que més o menys rondés els 500 euros al mes sense fer res. Per què? M'ho han dit des de YouTube, perquè hi ha molts tipsters que m'ho aconsellen, perquè tenen programes de referits, és a dir, si dices que vienes por aquí tal, con este enlace, no sé què, te dan dinero a ti, me dan dinero a mi. Aleshores tu fas els teus càlculs, doncs al gener posaré 1.000, al febrer en tornaré a posar 1.000, al març un altre cop, com que encara no estaré cobrant perquè no han passat els 108 dies, a l'abril em posaré 1.000 més, o sigui que hauré invertit 4.000 euros, però aquí ja començaré a cobrar d'aquest primer mes. El que cobro són 1.440. Perfecte, doncs reinverteixo 1.000 i em quedo amb aquests. Per exemple, en comptes de reinvertir-ho tot, podria agafar aquests 1.440 i reinvertir-ho, perquè això anés creixent. L'opció d'aquest cas és agafar i anar recuperant d'aquells 4.000 que havia invertit. O sigui que ara ja no estic a menys 4.000, sinó a menys 3.560. I així, més a més, ja no estic invertint de la meva butxaca, sinó que estic desperdiendo, d'alguna manera. Això vol dir que al desembre, o sigui, quan acabi l'any, em faltarà molt poquet ja, o sigui que al gener igual ja he aconseguit recuperar allò que havia gastat. Beneficios reinvertidos, 8.000 euros, que és la suma de tot això. I el recuperat en un any és 3.500. Això amb una rentabilitat del 44%. S'entén per on vaig? Sí? Una fórmula, no? Perfecte. Aquest és el cas real d'aquest cas. Perfecto, me voy a hacer de oro. Al febrer no s'inverteix res, al gener no s'inverteix res, comença al febrer, perquè aquest cas d'aquí és d'un referit, és a dir, una persona aconsella fer aquesta fórmula. Doncs li farem cas, vinga, comencem al febrer, tal, no sé què, 1.440, què fem? Tengo miedo, me echo para atrás, de tot aquest benefici, jo el que faig és retirar. Per què? Perquè m'ha entrat por, perquè al final dels 3.000 invertits es recupera
2.880. Què passa aquí? Que l'empresa tanca. No sabem si tanca, no sabem què ha passat, però d'alguna manera la gent comença a no poder accedir a aquesta plataforma i no tengo acceso. Què passa? Aquí, per exemple, faltaria aquest benefici. Si aquesta empresa hagués tancat un mes després o 15 dies després, aquí hi hauria 1.400, per tant, aquesta persona hauria tingut un benefici, però de moment ha tingut 120 euros de pèrdua en aquesta estratègia d'arriscar 3.000 euros. Clar, però com t'hi fiques aquí? Perquè aquesta empresa ha de ser molt creïble, no? Vull dir, com te lo venden? Doncs molt bé. Per què? Perquè utilitzen fotografies falses de cultius d'aquells països on se suposa que és legal, però que poca gent ha pogut visitar, només els clients més VIP, i t'ensenyen les fotos i t'ho envien no només per e-mail, sinó que també ho pots veure a diferents canals i als canals de Telegram i tal, perquè utilitzen enormes camions rotulats que, de fet, jo vaig veure un fa molt poc al costat d'un peatge i és com, en sèrio? O sigui, això anava en sèrio. Doncs sí, vés a saber el que portaven a dintre. Però els camions rotulats són de veritat. Per què? Perquè han sigut els sponsors principals de les fires cannàbiques de molts llocs d'Europa i de Latinoamèrica, per exemple a Barcelona, amb la Hispanabis. Eren l'sponsor principal, això vol dir que eren els que més pagaven. I el seu logo estava a la primera línia, tenien els seus stands superguapos, utilitzaven cotxes rotulats a aquestes fires, cotxes d'alta gamma i no sé què. Què més? Espectacles que feien en aquests esdeveniments, amb màquines de fum de CBD, no sé què, guapíssim tot, conferències i programes als seus propis mitjans de comunicació i tenien programes de referits, que aquí tenim l'enllaç, però igual no anem gaire bé de temps. Aleshores, clar, ens han venut la moto. Això ha sigut, no sabem ben bé perquè ha tancat, et diuen unes coses per Telegram, unes altres de la pròpia empresa per e-mail, hi ha hagut un enfrontament entre treballadors i per temes de condicions laborals faran vaga, per tant no es podrà entrar a la plataforma, van passant els mesos i aquí ningú respon. Fins i tot les persones que han perdut diners s'han organitzat per diferents canals i s'han posat denúncies i mil històries. Un pitote bastant gordo. Aleshores, indicadors per detectar aquest tipus d'estafa. Clar, quan veus la rendibilitat que és tan alta, hauries de sospitar, però clar, és que t'ho venen tan bé, però és que és el sponsor principal de totes les Hispanabis, vull dir, és que és molt bèstia, és molta jeta això, Però és que estan venint marihuana. Sí. Amb l'excusa que és marihuana medicinal, tot i que també deien que venien marihuana amb THC també als països legals on era legal cultivar i com que ho venien ells, vull dir, tu només fas el crowdfunding, diguem, no? Sí, és així, el mercat de marihuana... En países legals, o sea, te dicen que es en países donde es legal la hierba, entonces tú haces una inversión que les ayudas a ellos a vender la hierba y te dan una parte de los beneficios. Esta era la... Sí, pero es un camello, en definitiva. Bueno, pero si es legal no es un camello, ¿no? Compras algo y reinviertes lo que estás ganando. Pero no era camello porque eran sitios donde era legal. O sea, eres un empresario, no un camello. No sé si me explico. Clar. Sí, pero sí, a ver. Sí, un empresario de drogas. Sí, claro. Como la farmacia. Sí, eso como que es terapéutico. Sí. Aleshores, aquestes rendibilitats, això, consell, no invertir o, si realment vols fer-ho, no apostar / invertir més del que estiguessis disposat a perdre, evidentment. Es poden analitzar les empreses competidores. Vull dir, hi ha altres empreses que estan fent alguna cosa similar, doncs anem a buscar-les. Si no faig aquest pas, no em poso a invertir en una empresa com aquesta. Per saber els preus, per saber no sé, quan guanyen a l'any, els beneficis que han tingut, si aquesta empresa ha tingut pèrdues o no, està tot a internet, vull dir, és posar-se a buscar. Analitzar també les empreses que col·laboren, que posen un segell, que diuen que estan col·laborant amb aquesta empresa per donar fiabilitat.
Es pot analitzar la transparència de l'empresa també des d'internet i no és tan difícil, és posar-se a buscar. Hi ha informació sobre la directiva de l'empresa o de les persones que donen la cara per això, perquè ara està molt de moda parlar del CEO. El CEO és la cara visible, però en realitat aquí qui maneja el bacalao doncs igual no és tan fàcil de trobar. Jo no el vaig trobar en aquesta empresa. Què passa? Que un Ponzi o una estafa piramidal necessita de l'entrada exponencial de persones. És a dir, si va entrant persones, hi ha diners per pagar els primers que han entrat. No sé si això s'entén o voleu que ho expliqui una miqueta més. Com puc saber jo, amb eines fàcils, si està entrant gent? Podem saber l'interès de la gent. Podem entrar aquí a Google Trends, on veurem la magnitud de recerques d'aquesta marca en concret o d'aquesta web en concret. Si jo veig que està exponencialment pujant, jo penso, doncs mira, com que ara està pujant és un bon moment. Encara que fos una estafa piramidal, si jo m'hi fico ara, potser tinc temps de recuperar-ho tot i guanyar alguna cosa abans que això se'n vagi cap a baix. Què més? Els tipsters. Parlem molt de tipsters, no hem definit el concepte, però ve de tip, aquella persona que et dona un tip, que et dona consells per que puguis apostar, guanyar-te molt bé la vida amb això i a més, com que no és sort sinó que és tècnica i si em fas cas jo t'ensenyo aquesta tècnica i sortirem guanyant tots, doncs tenen aquests programes de referits on t'estan trobant un benefici per dues bandes, vull dir, per visualitzacions, perquè m'estan incentivant també les persones que estan entrant en aquesta web, jo m'emporto uns diners. També saber d'on prové el tràfic de la web en qüestió. En aquesta aplicació podem veure que els tipsters, és a dir, que els referidos, són com un 20%. També ens diu alguna cosa, això, no? Vull dir, aquí hi ha molt moviment de gent que està aconsellant que tu entris aquí i s'estan portant diners. És un indicador també que podem veure abans de decidir-nos a tirar endavant. I això... Això és la meva. I això és la teva, perdó. Sí, doncs passem a la següent experiència. Molt ràpid, sí. Us explico la criptosecta que mencionava abans el Xavi. IM Academy és una empresa que en realitat té la seva seu a Nova York, però abans hem entrat allà on diu català, hem entrat allà i té com 200 idiomes, està a tot el món. Llavors parlarem del cas que va passar aquí a l'estat espanyol amb aquesta marca que de fet amb el pas dels seus actes públics anava canviant de nom. També es deien Awakened Dreamers, que vol dir els somiadors despertos, o els Lizards. Però és una mica el que es coneix amb el món dels criptobros, això ho haureu sentit també, que és com aquesta mena de col·legueo, de gent que fa trading, que tenen tota una mena de llenguatge, tot un lèxic particular que en realitat no saps si no ho entens o ells mateixos no ho entenen, és una cosa molt sofisticada, però bàsicament el que hi ha aquí és el que mencionava abans el Joan, que és la promesa de la llibertat financera. Això és una entitat, una empresa, que la seva manera de contactar amb gent és organitzant esdeveniments a hotels, principalment, conviden a gent que habitualment pel carrer, això ja passava abans també fa molts anys, con los testigos de Jehová o el que sigui, fem un evento i tu recibes una invitació per anar allà tal dia, tal hora. També feien captació i profusió dels seus missatges en espais públics, és a dir, anaven als parcs on hi havia els xavals, buscaven el target una mica de nini, de gent una mica desesperada però que somia sempre en fer-se rica, com tothom, i era la seva forma de captar-los. En què consistia? Els deien, nosaltres us donarem educació sobre trading, us explicarem com tenir les eines per tenir aquesta llibertat financera, d'acord? Per riure's del sistema, perquè us donem els tips, us donem els consells per anar un pas per davant. Però en realitat no era tant educació financera, sinó que bàsicament eren mètodes molt sectaris on s'ensenyava a la gent mecanismes de captació i mecanismes de lavado de cerebro. I llavors bàsicament el que es tractava era que jo havia de fer entrar el màxim de gent possible. Al principi, quan entres, pagaves 250 euros per donar-te d'alta i 150 euros al mes per rebre aquests cursos, i formacions, coaching i tal. Aleshores, quan tu havies aconseguit fer entrar 2 persones, tu ja deixaves de pagar
I si aconseguies fer entrar 3 o més persones, començaves a cobrar. I això és el sistema piramidal que ens deia ell abans. Els que arriben primer tenen més fàcil trobar més gent, i aleshores, a mesura que va entrant gent, aquests es van alimentant i al final els de sota, evidentment, no cobren. El que passa és que els seus mètodes eren molt sectaris perquè inclús animaven els bros, els joves, a trencar una mica amb el seu cercle familiar, a que si la gent no entenia de trading no parlis amb ells, inclús els animaven a anar a viure junts en pisos, una cosa sectària d'aïllar la persona del seu nucli social per fer-li tot aquest lavado de cerebro i anar-li xupant tota la pasta. És una empresa que va durar 3 anys, d'acord, aquí a Espanya. Aquest mes de març van detenir els 8 líders. Es considera que hi ha uns 3.000 afectats a Espanya. Molts d'ells són menors d'edat, és a dir, sí que hi havia la possibilitat d'entrar, pagar la quota i tal per recibir mensajes si eres menor d'edat, és a dir, que hi ha moltes famílies afectades. Concretament hi ha 450 denúncies contra aquesta gent i s'estima que hi ha un pufo d'entre $500.000 i 900.000 euros en aquests 3 anys aquí a Espanya. La pròpia Comissió Nacional de Mercado de Valores diu que és un chiringuito financiero i que a dia d'avui no tenen autoritat per operar a Espanya, però és simplement un exemple més d'això, de com la gent pot utilitzar mètodes totalment poc ètics per aprofitar-se de grups vulnerables amb la promesa de la llibertat financera i tot aquest hype, tota aquesta ona que hi ha de fer-se ric amb les criptomonedes i ser el primer que entra i ho has de fer ràpid i tota aquesta narrativa que es repeteix en altres esquemes Ponzi. Això és un altre exemple. Jo només volia dir, quan sentia la presentació del Joan, que jo vaig seguir molt a prop lo de Juicy Fields i aquest Spanavis, el mes de març passat, ells van patrocinar, aquí a Barcelona es fan 2 fires en 2 dies seguits. Eren els màxims patrocinadors de les 2 fires i pagaven una festa privada, una recepció privada que hi havia la primera nit abans d'Spanavis i era a l'Hotel Ars, a Barcelona. Tota la terrassa de l'Hotel Ars estava reservada per 400 persones. Hi havia bufet lliure, hi havia barra lliure per 400 persones. Hi havia tots els Ferraris aparcats a la porta, hi havia body painting, modelos, nois i noies mig despullats, pintats. Hi havia un robot que et portava els còctels. O sigui, era un despliegue en el món de les aparences perquè tu creguis que aquesta gent naden en abundància i siguis el següent en ficar allà la pastizal. O sigui que és molt interessant veure com bàsicament la gent en realitat estem desitjant caure en aquestes trampes. Vull dir que ens fiquen 4 pinzellades de tal i ens tirem de cap allà. I és que tu estaves en aquella festa i deies aquesta gent són molt rics, és que ho feien molt bé, fins que es va descobrir que tot era un trepitxeo i els a dalt s'han emportat la pasta. Sí, sí. O sigui, es veu com el dia abans que desapareixi la web hi ha uns moviments de criptomonedes justament pel blockchain. En aquest sentit, el blockchain, ja et dic, per fer trapis és segur, però no és tan segur, perquè ara no se sap qui té la moneda, però se sap que ha passat d'un lloc en un altre. I els estan investigant i tenen seus a diversos països, vull dir que això és un tema que trigarà anys. A Espanya, si no recordo malament, també hi havia més de 3.000 afectats. 40.000. 40.000, però 3.000 que han ficat una denúncia col·lectiva o alguna cosa així. Pot anar per aquí. O sigui que estem parlant d'una cosa que ha afectat a moltíssima gent. I el pufo de diners eren, a tot el món eren 1.500 milions d'euros, deia. Tot el món, o sigui, Juicy Fields, 1.500 milions d'euros que han desaparegut. Bueno, doncs moltes gràcies, companys, per aquestes experiències. Queda clar que... Terrorífiques. El tema de les... Experiències terrorífiques. Sí. Aquests casos reals, per fer-nos una idea de fins a quin punt les estafes suposen un dels principals riscos d'aquest ús de les criptomonedes. O sigui, primerament, potser el que toca ara és informar-nos bé i saber una mica d'aquests perills, més enllà del fet que quan ens encarem amb un ús de pantalles, o sigui, on estem parlant d'aquest ús d'internet, hi ha molts altres riscos però que van més enllà de les estafes, més enllà de les estafes que ja coneixíem abans, com els phishings o totes aquestes el grofing, els groomings i totes aquestes vulneracions de terceres persones cap als propis usuaris d'internet. O sigui, ja existien abans les estafes, el que passa que en aquest cas sí que sembla que com a mínim és el més rellevant. Bé, no sé si voleu fer alguna pregunta, no tenim molt de temps, però si un parell ràpides, sí, al fons. És només una aportació sobre
IEM Academy aquest, hi ha un youtuber català que es diu Carles Tamayo, que si voleu aprofundir més sobre aquest tema, ell es va ficar dintre i ho ha destapat tot i com és molt bèstia com ho explica i queda com molt exposat i molt ben relatat, no? Tota l'estafa piramidal aquesta del IEM Academy. Bueno, ja està, ara com... Sí, ell va fer com càmera oculta, no? Anava a les convencions aquestes i es veu tota aquesta teatralització de l'èxit que està fet per captar els xavals, sobretot xavals amb pocs recursos, no només econòmics, sinó també socials i econòmics. Sí, jo crec que nosaltres, des de l'assessoria, el que buguem sempre amb tot, i amb això també, sí que veiem que hi ha com uns nexes comuns entre els usos de substàncies, els usos de la sexualitat o de les pantalles, i sí que buguem per un ús amb consciència i sobretot el que a les persones usuàries li puguin donar un sentit. Jo m'imaginava en aquesta festa d'arts, jo si em veiés allà pensaria, què coi faig aquí? Quin sentit té per mi estar aquí? I per un jove, escoltant-te tu també, Òscar, sobretot amb el blockchain, si tinc uns valors i desenvolupo una filosofia, pot encaixar en la meva manera de fer, llavors amb això ja li estic donant un sentit. Però si en canvi em crec el primer que em diu no, mira, agafa't això que et faràs ric en una setmana i no hauràs de fer res en la teva vida. Doncs clar, llavors jo m'he de plantejar, em dedico a això, amb això ja tinc diners, però quin sentit li dono a aquesta feina? Vull fer això a la meva vida? I més enllà d'això, què més vull fer a la meva vida? Des de l'assessoria una mica és la manera que treballem. No jutgem, evidentment, aquests usos, però sí que entenem que s'ha d'anar una mica a profunditzar sobre aquests temes per donar-li com una sortida, que sigui útil per la persona. Bé, no sé si voleu afegir alguna més o una pregunta més, un comentari final. No? Bé, doncs clavats, a les 8:30. Sí que volíem dir que, com us heu fixat, els assistents estem envoltats de càmeres, això és perquè estem gravant la sessió. Ja hem mencionat abans al principi que les assessories obertes, la idea és que aquests continguts, aquests coneixements quedin gravats i per tant pugueu accedir a ells a través del nostre canal de YouTube. Evidentment ho podeu compartir amb qui vulgueu, podeu repassar aquestes xerrades, aquestes conferències, amb la idea que aquest coneixement pugui ser reutilitzat i pugui ser útil en qualsevol de les aplicacions que vulgueu fer. Aleshores, les persones que ja us heu inscrit o que ens heu deixat el correu, rebreu, quan la realització estigui acabada, l'edició del vídeo estigui acabada, rebreu l'edició i us l'enviarem per correu. I també, si voleu més informació, podeu accedir a la nostra web també o a través de les nostres xarxes socials. També podreu trobar, avisarem quan estigui penjada, i també trobareu continguts relacionats. I també dir-vos, en relació a la temàtica que tenim avui, perquè creiem que és molt rellevant i és molt important, és un tema que ja s'està parlant, ja portem un temps tractant-lo, de fet per això també parlant amb vosaltres vam decidir una mica des d'un segon que era un moment ara ideal perquè estàvem rebent consultes des dels instituts, també entre nosaltres els tècnics ho estan parlant en diferents espais on ens trobem. Llavors sí que us volia anunciar, si us interessa aquest tema i voleu ampliar, que el dijous 24 de novembre hi haurà la 7ª jornada de la taula de salut jove del Vallès Oriental. La 12ª ja. 12ª, perdó, no sé llegir amb números romans. La 12ª jornada de la taula de salut jove, com us deia, el dijous 24 de l'11, per si voleu anotar, de 9 a 2. I serà al Teatre Auditori de Llinars del Vallès amb la temàtica que hem tractat avui i el títol de la jornada serà Crypto Challenge, desencriptant dubtes. Sí? Amb 2 ponències i no sé si hi haurà un debat. Llavors, si voleu més informació, els que estigueu aquí, teniu el Joan, li podeu preguntar i si no, igualment us enviarem, quan us enviem el vídeo de la jornada, us enviarem també més informació i també la publicarem a les nostres xarxes socials. Així que... Moltes gràcies, Roger, per convidar-nos i per la promo també, i per l'espai i tot, i l'esforç. Superbé. Doncs res més, ens veiem aviat a les xarxes o al metavers o on sigui. Gràcies. Adéu.